sempre havia estat. Vols que l'ensaboni? Doncs caldrà fer-ho. Tens aquí un bon anell etrusc. Aquests anells, les antigues toscanes, els utilitzaven pels... pels casaments. Oh, que pagaria per tenir un llum perpetu d'aquells que les gentils penjaven a les sepultures. Però força d'or, segur que el tindré. Amb permís, que es pot entrar? Ai, la senyora de Lietxe, i si us plau. Per tenir la senyora. Què l'ha fet per aquí? Venia a veure com van les monedes de la família Angelucci. Doncs aquí les tenim. Ara les hi estava ensenyant a Briguer, a l'hostalera. Les monedes no són la seva especialitat. Més aviat ho són els fogons. Però la seva intenció d'honora. Ui, ara es truquen. Vés a veure qui hi ha, noia. De seguida. Senyora, és la criada d'una forastera que porta un encàrrec per a vos. A mi no m'ha volgut dir res. Diu que l'entendràs a vostè. Fes-la passar, veurem què vol. La meva humil reverència a totes les senyores presents. Oh, quina vella companyia, quina vella conversa. Qui sou, amiga? Què voleu? Qui és aquesta amable senyora? És la meva amiga de la Lídia, comerciant de Venècia. I a més, experta en antiguitats. Com me n'alegro. I vos, qui sou? La seva criada. Ah, me'n felicito. Potser prou, noia, que veu les cerimònies. Qui sou? Què voleu en nom d'aquí venir? Calma, calma, sense sorpreses. És que tres preguntes d'un cop són masses preguntes per una pobra noia com jo. Em penso que així. Més aviat em sembla una múrria. No ens voleu dir qui sou, preferiu anar a la vostra feina. Ah, si només voleu saber qui sou, amb dues paraules me'n surt. Sí. Sóc la criada de la meva mestressa. Però qui és la vostra mestressa? Una forastera que té interès a visitar-vos. Però qui és aquesta forastera? Com es diu? Ai, permeteu que prengui. És la senyora Sofia Angelucci, de Turí, la meva mestressa. Us fa la reverència, que ha vingut a posta, que és d'aquí a baix de Caral. Us envia la seva ambaixada, que voldria passar la vostra presència. Us cal saber alguna altra cosa més? Però què diables us empatulleu? Si més voleu saber qui sóc jo, jo sóc la Trufadina Trufaldona, filla de la vall de Bèrgamo. Ah, no, papà, qui sou i d'on veniu? Torneu-me a dir el nom de la vostra mestressa, que tinc por d'haver-me entès malament. Pobre gueta, deu ser dura d'orella. La meva mestressa és la senyora Sofia Angelucci, de Turí. Fugiu, vos no esteu en els vostres cabals. La senyora Sofia Angelucci, de Turí, és morta. Que és morta? Sí, ben morta, malauradament per ella. Ai, pobreta, mestressa meva, però m'ho dieu de debò, que és morta? Un tractament morta. Morta, sí, morta, i ja hi podeu pujar de peus. Ai, pobreta, potser un atac de cor o un accident sobtat amb la vostra dènia. Ja no voleu res més de mi? Què de voler? Si és morta! La seva filla. M'agradarà veure fins on arriba l'engany. Estic esbaleïda. M'alegro de veure-vos plena de vida i salut, tot i que havíem rebut males notícies. Oh, sí, ho sé. Algú ha fet córrer que vaig morir. Però no, només va ser una ferida. I tot just quan està, aquí em teniu. No ho sé. El vostre aspecte és gentil, però jo tinc prou que ja tingues que la senyora Sofia és morta. Per tant, necessito proves. Sí, sí, els vostres dubtes són justos i cal que em justifiqui. Aquí teniu quatre cartes de les vostres corresponsals. Entre elles, una de la directora del vostre bar. Podeu comprovar les signatures i separar-vos de qui soc. Monedes, és tot el que la família Angelucci tenia. Si em poguéssiu deixar
refereix a vostè abans de la compradora. Ai, doncs mira, si ti estafar a mi estafar a ti. Mi estafar a ti, m'has dit estafar a mi. Ah, doncs com prometero, sí. I marxarà, marxarà, marxarà. Què veig? Una carta adreçada a Beatrice Gelucci? A Beatrice i a Venècia. Heu trobat la de la meva companya. Qui és la teva companya? És una criada que es diu... Maratina, sí. Una bona xicota. I a qui serveix? Ah, això sí que no ho sé. Però si t'ha demanat que recullis les cartes de la seva mestressa, bé te'n deu haver donat el nom. Donquelles per la senyora de Beatrice! Molt bé, passeu a la vostra cambra. Sí, digues a la meva criada que vingués a dir-nos. I diré. Aquesta és de primera. Oh, Briguel és molt competent, eh? A tu li servia una gran senyora. Passeu a la vostra cambra, sisplau. No. Entra tu primera i escudella't la sopa. No, senyora. Prefereixo fer-ho a la vista de les senyores. Servidor de juganet. És divertida aquesta criada. Sí, molt. Molta pressa i poca endreça. Aquestes dones tenen més diners que bon gust. Una taula amb un sol plat. La tristesa. On és? Aneu a saber si aquesta sopa va d'endreça. Va, tastem-la. Sí. Jo sempre porto les armes al damunt. Voleu res més? Un moment, eh? Salta cap a ti, volta cap allà. Això és una dimona infernada. Quant nervoso. Oh, s'ha acabat. No falta res més. Ningú no vol res més. M'alegro. Ja era hora. Per fi. Finito. Companys, ara em toca dinar a mi. De pressa! Com que et fes? La seguida, com ho veig? Força, pipa! Ara no sé on he tret aquests papers i aquestes calces. Va, he de venir a buscar la bolera. Sí. Pareu, de seguida, eh? De seguida! Ai, que no m'hi atrapi. Quan se'n vagi ho arreglaré. Sí. Què diable estàs fent? No m'havíeu dit que hi deixés la vostra roba. I aquest altre bagun, de qui és? Ah, deu ser d'una altra forastera. Dóna'm el vestit blanc. De seguida, senyora. Perdoneu-me. D'on has fet aquest retrat? El vaig heretar d'una meva mestressa, sí. Heretar? Sí, vaig tenir una mestressa que es va morir i em va deixar quatre vegades. Me les vaig vendre gairebé totes, però aquest retrat em guardo com un retor. Heretar? Sí, va morir fa uns anys, fa res i el vaig heretar, sí. Almenys sabràs com es deia. Ai, no ho sé, senyora, viatjava d'incògnit. D'incògnit? I quants temps has estat al seu servei? 10 o 12 dies. Això és terrible. Era vella la teva mestressa? Sí. Era vella. Beatrice, no sou morta, sou viva! Oh, gràcies, Gerardi! Per quin motiu estàveu tan desesperada? Per la falsa notícia de la vostra mort. I qui us ho va fer creure? La meva criada. La meva criada també em va fer creure que vos era mort. I no podia resistir amb el meu dolor, anava a llevar-me la vida. Jo que et veig una cosa així, és vil això. I on deu vaig ser ara? No se les deu per allà. Oh, germana meva! Que de la vida! Buscarem aquestes criades i aclarirem el que ha passat. Sí. Hostalera, mestressa Briguela. Thank you.
Ep, Julieta, vos i jo hem de lligar caps. No bromegeu. Oi, estigueu preparada. Mestressa, mestressa. Què vols? Voldria demanar-vos una gràcia. També jo sóc una pobra donzella que busca col·locació. I a la criada, la senyora Beatrice, que m'estima, si vos diguéssim una paraula a la seva mestressa, la mamà no hi fa un sentiment, crec que això és fora la meva sort. Esclar que sí, estimada. Estigues tranquil·la. De seguida que pugui parlar amb la senyora Beatrice, li ho faré saber. No pateixis. Què és aquest secreteig? Servidora de les vostres senyories. Sou vos la senyora de la casa? La vostra manà? Permeteu-me de lliure posar-me de bot al vostre servei. Em plau molt, eh? La vostra germana ens ha posat el dia del feliç retrobament. Sí, és el millor que ens podria haver passat. La família sempre desaunida. Sí. Venim a fer-vos saber que renunciem a les monedes de la nostra família i tornem a Turí aquesta mateixa nit. Com és possible? Bé, és ben cert que aquestes monedes eren de la família Angelucci, però vostè les va comprar de manera legal en una subhasta per a parelles 20.000 escuts i, per tant... Jo volia proposar el testament de la meva criada, la criada de la senyora Beatrice, però com que vos vau proposar per la vostra i em sembla molt bé, doncs vos guanyeu. No, no, vos podeu fer un milladet que jo, per tant, em retiro i us deixo en absoluta llibertat. Ai, aquesta sí que és bona. Elles dues es fan els compliments i jo em quedo sense parella. A veure, si de dos no n'hauré ni una. Quin parell tens tu sobre tot això? Quina poca vergonya! Has servit dues mestresses alhora? Sí, senyores. He fet aquest treball delicadíssim, aquesta vella proesa. M'hi vaig trobar fincada sense adonar-me'n. Però un cop en el compromís vaig poder-me endavant i veure com me'n sortia. Ha durat poc. Això sí que és veritat. Però almenys tinc la glòria de poder dir que mai ningú no m'ha descobert aquesta jo mateixa que ho ha posat en clar per l'amor d'aquesta rieta. He fet bona feina. Em va estar ningú. He comès alguna falta, ho reconec. Però crec que per raó de tot aquest tipijoc les senyores voldran fer els ulls grossos i perdonar-me per haver estat la criada de dues mestresses. Un moment! Què passa? Aquí hi ha una cosa estranya. Quina cosa? Aquesta moneda està verda. Què vol dir? A veure, crec que hi ha més que la verda. No, jo no ho faria, eh? Jo ho portaria amb l'expert. Sí. Jo tinc una gana. Tinc una gana que no m'hi atrapo. Oh, però si això és una moneda de... Sí, xocolata! Thank you.
Vinga, va, doncs després dels aplaudiments, la festa del teatre avui s'ha acabat doncs, una mica doncs, a fora. Això, doncs, el director suposo que també estava previst d'aquesta manera, que l'Oriol Alonso, director d'aquesta obra de teatre, doncs, aquesta divertida comèdia, acabar doncs, juntament amb el públic i amb la família, no? Sí, correcte. Això és una cosa que fem a cada representació. És una idea que vaig tenir doncs, per acabar l'obra d'una manera més festiva, d'una manera que el públic també, no, trencar aquesta quarta paret i que el públic també sigui partícip, no, que sigui aquesta família Angelucci. De fet, és una sorpresa, no? És aquest final que ens agrada sorprenent, doncs a cada bolo a sorprendre el públic. Molt bé. Jo volia preguntar-te, és clar, diu que aquesta obra està creada a partir dels textos de Carlo Goldoni, que de ben segur que no comptaria amb la seva aprovació. Ho teniu clar, que aquest senyor no estaria d'acord amb tot el que ha passat de l'obra. Tenint en compte l'època que ell va escriure aquesta obra, no, que fa molts i molts anys, fa més de 200 anys, potser hi ha coses que no estaria del tot d'acord. No? Aquesta és una obra, són dues obres, de fet, la primera d'elles i la més important és El criat de dos amos, d'aquí surt la criada de dues mestresses, i la segona és La família de l'antiquari, és una barreja de les dues obres, doncs que jo em vaig atrevir a fer-ho per tenir aquesta versió de 7 actrius, noies, vull dir que no hi ha cap actor. De fet, si us fixeu en tota l'obra, no es fa menció a cap home tampoc, és una obra doncs, totalment que representa la figura de la dona i que posa en valor doncs, la figura de la dona. Bueno, doncs així està clar que no estaria d'acord perquè algunes coses no hi entraria. Exacte, sí, sí, sí. Sí. Molt bé, quantes vegades l'heu representada, aquesta obra? Doncs aquesta és la cinquena vegada que la fem, la vam estrenar a casa nostra, a Santa Perpètua, vam fer una segona representació a l'aire lliure, hem fet un parell de bolos i aquest és el tercer, i ara sí que tenim el calendari de bolos bastant ple, diguéssim, de cara a aquesta temporada, estem molt contents, i res, vull dir que vagin sortint més i més. No, res, que a l'hora també d'assajar doncs, aquesta obra és un divertimento, eh? Sí, la veritat és que sí, ens ho passem molt bé. Elles han fet un equipet, al principi no es coneixien entre totes, alguna, de fet, és la primera vegada que puja a l'escenari i hem fet un bon equip, hem fet una bona pinya. És cert que també hi hem treballat molt, hem fet moltes activitats, molts jocs, bé, hem fet pinya i jo crec que això també és una cosa que es nota i que el públic espero doncs, que també hi arribi. Molt bé, doncs vinga, les felicitarem també perquè tenen un vestuari també molt, molt esplèndid i molt acurat. Sí, tenim la modista aquí, eh? També? Sí, també? Sí. Ja, doncs acabar parlant amb ella. Molt bé, gràcies. Perfecte, gràcies. Doncs vinga, tenim doncs, tot l'equip, tot el grup, encara vestits, agraïm que no us hàgiu canviat encara perquè esteu precioses. Gràcies. Totes les dones de Santa Perpètua de Mogoda, totes viviu allà. Trufaldina, la Laia, vius a Santa Perpètua? Sí. També? Sí, jo també. Totes. I totes conegudes? Sí, jo crec que sí, una mica sí. Sí. De les famílies, de les cases de tota la vida de Santa Perpètua. Molt bé. Sí. Que nosaltres a Piera no coneixem Santa Perpètua. Nosaltres tampoc coneixíem Piera i ens ha encantat, ho hem de dir, eh? Sí, hem fet una volteta i per aquí al centre és preciós el que teniu. Molt bé, de debò. Ens alegrem que tingueu temps de voltar també, no? Sí. Bé, doncs potser el paper més difícil que has portat o que s'ha tingut d'ensejar una mica així doble seria la Laia, que això de servir a dues mestresses és complicat, no? És complicat i cansat, eh? Sí, eh? Però tenen surts de tot, no? Sí, jo ho intento, sí. Ho intento, la veritat. I el que queda, queda, no? Ja? I el que queda, queda, i si em descobreixen, doncs mira. Molt bé, parlarem una mica també. Vosaltres sou també de Santa Perpètua, no? Sí, també, sí. També. Totes molt ben caracteritzades i cadascú amb el seu paper, potser la més primmirada i més adinerada seria... No sé per què m'ho dius. No sé, ja el moneder sembla i les monedes sembla que estiguin atractius. Sí, tenia una mica d'obsessió amb les monedes, però vaja, ara les recolliré, perquè les tinc al cofre, oi que estan al cofre les monedes? Sí, perfecte, doncs ara les agafarem, eh? Sí. Bé, la família està amb tu, eh? Sí, això ja ho veig. No tindràs cap disgust, eh? No, segur que no. També, doncs, sobretrobar-te amb la família, segons l'obra de teatre, també tota una experiència i una alegria, no?, després de tantes morts per entremig. Sí, home, retrobar-te amb la família és el millor que et pot passar després d'un ensurt com el que ens emportem jo i la meva germana, que ens pensem que estem a punt de morir. Molt bé.
Doncs també una que domina més o menys la situació i que sap com manegar els fils i fa callar tothom, no? Sí, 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 sí. S'ha d'arreglar que algunes trenquen una miqueta i unes altres arreglem, però sí, sí. Amb molta experiència, eh? Sí, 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 molts anys, viatjant molt, sí, moltes antiguitats, estic enterada. Quina experiència, aquesta noia, no la deixeu perdre, eh? És la que mana. Bueno, també déu-n'hi-do tu, eh? Gràcies. Com ho parles, allò, d'aquella manera? Perquè surt o ho teniu una mica assajat? Ho tenim assajat, ho sabem, assajat. S'ha de dir. S'ha de dir, no? Està en el guió. Sí que m'invento alguna cosa, però ja ho tenim tot assajadíssim. I molt de pressa que ho dieu, també. Molt de pressa, que tampoc no us podem agafar ni què dèieu, eh? Ah, bueno, al final és simplement... És la frase tal qual, però afegint-li ira o ara al final de cada frase ja són armeni. Va, ja tenim la primera lliçó a practicar a casa, eh? També tenim un cuiner, una cuinera que, mare meva, quants plats diferents heu arribat a fer aquesta nit? N'hem arribat a fer molts, sí. Molts. Sí, i sí. Tots s'han menjat, eh? Sí, tots. No ha sobrat res? Res, no ha sobrat res de res. Però... Sí. Tu has menjat tu? M'ho he menjat jo. Em tornava a preguntar, sí. Passes gana, eh, noia? No, passo una gana. Bé, doncs també un comentari per tu, el teu paper també te va bé. També t'ha anat bé. Sap idiomes. Sí, sé idiomes i ara conec molts plats que abans no coneixia, la veritat. El fricandó i si el bullit i quina diferència hi ha amb la carn d'olla, que no sé encara quina és, la veritat. Però bueno, sí, sí. Bé, 5 o 6 interpretacions més, sessions més i te n'enteres, sí, eh? Sí, ja. A bon va el plat. Sí, sí. Que sí? Sí, sí. Molt bé, doncs felicitats a totes. Sí, gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Bon viatge a casa i res, al desembre ens veiem, eh? Sí. Ah! Sí! Sí. Felicitats, grup. Gràcies. Gràcies. Gràcies.